Hola amics i amigues, us volia comentar que aquest és el meu primer vídeo com a youtuber. No sé si tindré gaire futur, però sí que us diré que tinc molta necessitat d'explicar-vos moltes coses perquè després d'una setmana de confinament se m'acaben les idees i començo a estar molt avorrida. I el cas és que crec que com a tothom se'ns està fent més lleuger el fet de seguir a youtubers, de fer tonteries per les xarxes socials, el TikTok, que jo crec que va ser abans d'ahir o així que me vaig instal·lar aquesta aplicació. Ho sento si he anat tard, però no la considerava encara prou necessària. I la veritat és que m'estic entretenint moltíssim i amb això us volia dir que aquest vídeo, o la finalitat d'aquest vídeo, és parlar de coses que potser no sabeu de mi. Com, per exemple, algo molt essencial que és per què Xana? Doncs Xana, si no ho sabeu, és una nimfa i prové d'Astúries. De fet, també de Galícia. I la qüestió és que va ser el 2003-2004, quan vaig anar de vacances a Astúries, que vaig descobrir doncs, que hi havia moltíssima mitologia, moltes fades, i veia que hi havia botigues en la que realment hi havia moltes figures fent referència a la mitologia asturiana. I em va cridar molt l'atenció. O sigui que vaig decidir comprar-me un llibre de mitologia asturiana i fullejant vaig veure que parlaven de les nimfes, les xanes, que cantaven en rius, que eren baixetes, morenes, i vaig pensar, ostres, Xana és un nom contundent, sona bé. I d'aquí realment va venir el meu nom artístic. Que molts em pregunteu, però com et dius realment? Doncs no us ho diré. Secret. El cas és que això és una de les coses que us volia comentar i potser algú em pregunta, i Blue d'on ve? Doncs Blue va ser justament quan vaig començar la meva carrera en solitari que vaig decidir que igual que en Sac va afegir Noel, que jo també havia d'afegir un cognom. I gràcies a ell que vam estar debatint, bueno, no gràcies a ell, sinó que tenia part de raó amb el que deia, perquè havia de tenir un sentit el meu cognom. No com Xana, que no tenia cap sentit, a part de que era perquè era baixeta, morena i perquè em va agradar el nom, realment. Doncs va ser aquí quan vaig decidir a la meva carrera en solitari que volia posar-li un sentit al meu nom artístic, i Blue ve de melancolia, és l'adjectiu en anglès que descriuen moltes cançons quan ho associen a l'enamorament, a la melancolia, a la tristor. I vaig pensar, com realment els meus temes del meu nou àlbum, Quilòmetre 12, que si voleu en el proper vídeo us explico d'on ve Quilòmetre 12, doncs volia parlar i tocar temes més profuns, vaig decidir que era una bona tria. Així que ja sabeu d'on ve Xana i d'on ve Blue. La qüestió és que amb aquest vídeo el que vull també és, a part de que sapigueu coses que potser no us he explicat mai, que interactuar amb vosaltres i sobretot que em suggeriu temes dels que jo pugui parlar o dels que vulgueu que parli o que em pregunteu coses, que em proposeu, doncs, no sé, alguna temàtica que us interessi, de la qual pugui parlar-ne. I amb això us volia dir que què us semblaria uns 10 minuts de vídeo, més o menys, perquè tampoc em vull allargar massa i no vull que us penseu que la Xana no calla, que és veritat, perquè a part de cantar m'agrada molt parlar. I de fet, amb això us volia dir que crec que 10 minuts podria ser força interessant sempre i quan els temes et donin joc per poder fer-ho no monòton, que sigui una mica dinàmic. I el proper tema del que volia parlar, si us sembla bé, perquè havia pensat dos temes, era sobre
les cançons de Mac and Sack featuring Xana, anècdotes, el perquè dels títols, o, per exemple, l'altre tema que havia pensat era sobre el meu àlbum, Quilòmetre 12, que realment en algun vídeo sí que m'agradaria parlar-ne. A part d'on ve Quilòmetre 12, doncs en què em vaig inspirar, també el perquè de les cançons. Sobretot és un tema que crec que s'ha de parlar perquè és gràcies a vosaltres que jo he pogut fer aquest àlbum i únicament a vosaltres. I és algo que no ho podré oblidar mai, perquè és el meu primer àlbum en solitari, és algo que realment sempre m'ha fet, des de que el vaig publicar, m'ha fet sentir-me molt completa i realment no vull posar-me tonteta ni sentimental, però és algo que necessitava fer perquè no havia fet mai un àlbum en solitari, composar-lo, produir-lo, tot. Sí que vaig tenir ajuda d'un gran productor, però bàsicament està composat, diria un 99% per mi, en el sentit de que ell me va ajudar amb el so, me va ajudar a que sonés bé, potser em va suggerir, doncs canvia això, Xana, perquè aquest instrument no és el més adequat, però lletres, melodies, tot és 100% Xana Blue. I amb això doncs, volia acabar el vídeo. De fet, volia comentar-vos que mai m'havia sentit tan satisfeta tenint ajuda de realment les persones que són tan importants per un artista que sou vosaltres, els que m'heu donat suport, els que m'heu anat seguint a les xarxes des de fa molts i molts anys, perquè remuntem, si no m'equivoco, a la primera cançó de Mac and Sack featuring Xana el 2004, si no vaig errada, La meva nit. I no us penseu que és la cançó que vam fer Mac and Sack featuring Xana, perquè aquí hi ha una història que us explicaré, si voleu, en un altre capítol o en un altre vídeo, ja que us sorprendrà quina va ser la primera cançó. Doncs res, que veig que vaig per 7 minuts i mig, no sé si acabar cantant-vos un trosset d'una de les cançons que crec que són la que més canteu en els concerts, que és el Tinc ganes de festa. És el moment, estic a punt per no parar. Aquesta nit perdre el control, no hi ha demà. Prou estudiar, prou treballar, jo vull ballar, ia, ia. Sento el meu cor bategar fort, he de cridar, tinc ganes de festa, na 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 na. Tinc ganes de festa, na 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 na. Tinc ganes de festa, na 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 na. Res no em podrà parar. Bueno, nois, que ens veiem en el proper vídeo. Un petonet. Adeu.